Són els primers passatgers britànics que arriben a Menorca sense haver de presentar una PCR. Han vingut des de l'aeroport de Luton amb el vol directe d'EasyJet, que el cap de setmana passat va reprendre amb 2 mesos de retard les connexions amb l'illa, suspeses a l'octubre. L'avió venia mig buit. Els passatgers amb segona residència a l'illa han dit no tenir data concreta de tornada al seu país. Creuen que no ve gent a fer una setmana de vacances perquè per ara s'ha de fer quarantena en tornar al Regne Unit. Estem feliços de ser aquí. Nosaltres vivim aquí alguns períodes i havíem tingut moltes cancel·lacions de vols des de l'abril. Per això, ser aquí és fantàstic. Crec que, desgraciadament, hi havia molta normativa i la gent ha tingut que gastar-se molts doblers fent-se el test Covid, que podrien costar fins a 700 euros. Això ha desanimat a la gent a venir i a reservar vacances a Espanya, però espero que això canviï. Es preveu que l'arribada dels turistes d'hotel comenci amb l'inici dels turoperadors. TUI ha tornat a ajornar l'inici dels seus vols entre Regne Unit i Menorca fins dia 14 de juny, tot i que el govern britànic té intenció de revisar el semàfor de destinacions dia 7 i d'haver anunciat que avaluarà les illes per separat.